Estimats germans, l'Evangeli que hem escoltat se situa en l'últim any de la vida pública de Crist. El Senyor es dirigeix animosament des de Galilea cap a Jerusalem, aquesta ciutat predilecta de Déu, la seu del temple, el lloc de la presència divina. Allà serà on el Senyor durà a terme l'anhel de salvar els homes. Per això marxa amb decisió i coratge, amb absoluta fermesa. Ningú li traurà la vida, la donarà lliurement. I segueix el camí més curt, el que passa per Samaria. Els samaritans estaven renyits amb els jueus per qüestions religioses. Pretenien que el Déu veritable es manifestava a la seva ciutat, Samaria, la muntanya de Gerizim, i no a Jerusalem. Per tant, en aquest temps, els samaritans no es parlaven amb els altres jueus que baixaven a Jerusalem. Així doncs, aquelles persones, coneixedores del pas de Jesús pel seu poble, on pretenia allotjar-se, en lloc de descobrir Crist entre el grup dels viatgers, només es van fixar en el fet de que tenia intenció d'anar a Jerusalem. I la conseqüència va ser que aquells samaritans no es van fiar de Crist. Nosaltres, en ocasions, no ens fiem de Déu. Quantes vocacions s'han perdut per les pors? Per voler controlar el futur, per fer carrera, pel que serà, i si no m'agrada, o no estic content, etc., etc. Llavors no es rep Déu. Per contra, l'Evangeli d'avui ens convida a fiar-nos de Déu, a fer que els seus camins siguin els nostres camins, els seus plans que siguin els nostres plans, la seva vida, la nostra vida. A diferència d'aquells samaritans que van tancar la porta al Senyor rebutjant-lo públicament, nosaltres no volem negar l'entrada de Déu en la nostra vida. Volem que entri fins al fons, que conquisti la nostra vida i ompli tot el nostre ésser, que ens porti on vulgui i com vulgui. D'aquesta manera, l'Evangeli d'avui ens pot servir també de contrapunt de la vocació sacerdotal. Sabem que Jesús és el sacerdot per excel·lència, tanta que n'és l'únic. El nostre sacerdoci és una comunió amb el seu ministeri, fins al punt d'afirmar que ens ha escollit com a ministres seus per dispensar els seus misteris. No som nosaltres els que repartim les nostres genialitats pastorals, sinó que hem estat cridats a representar el bon pastor com a portadors de la seva gràcia i portaveus de la seva bona notícia. Només n'hi ha un sacerdot, el Senyor, i nosaltres participem immerescudament del seu ministeri a l'haver estat cridats amb amor de germà per ell. Així ho deia Sant Pau a Timoteu: «Dono gràcies a aquell qui m'ha fet fort, Jesucrist, Senyor nostre, ja que ha volgut donar-me aquest ministeri i s'ha fiat de mi». Unes paraules que avui especialment faig meves. Després de 25 anys d'ordenació sacerdotal, dono gràcies a Déu que es va fiar de mi i em va donar aquest ministeri. I a diferència dels samaritans de l'Evangeli d'avui, i per gràcia, jo confio en Déu. I desitjo que els seus camins siguin els meus camins, que els seus plans siguin els meus plans, que la seva vida sigui la meva vida. Estic agraït a Déu que a través de les mans de don Ramon Bua Otero em va ungir sacerdot per sempre a la catedral de Logroño, junt amb 5 diaques més. També estic agraït al rector del seminari de Logroño, don José Luis Moreno, i als formadors per la seva generosa acollida durant els 5 anys previs de formació. Dono gràcies a la meva família, on va ser plantada la llavor de la meva fe cristiana,
als amics i als monjos que m'han acompanyat en el camí de la fe, i a tots aquells que m'han servit i els que serveixo al pa de la paraula i els sagraments. La meva ordenació sacerdotal va tenir lloc el primer dissabte d'octubre de l'any 1994, que va coincidir amb el dia 1 d'octubre, festa de Santa Teresa de l'Infant Jesús. Aquest fet del tot providencial m'ha portat a considerar a Santa Teresina com a protectora del meu sacerdoci, en el sentit del que va dir d'ella el papa Benet XV. La seva vocació és ensenyar als sacerdots a estimar Jesucrist. Efectivament, després d'un viatge a Roma en què descobreix la fragilitat dels sacerdots, la petita Teresa descobreix la seva vocació. Sap que ha de pregar pels sacerdots. Ella ha de ser l'apòstol dels apòstols, de manera que els sostingui amb la seva oració i els ajudi a predicar Jesucrist a les ànimes amb les que entren en contacte cada dia. En canvi, la seva autobiografia, Història d'una ànima, és un llibre que encara em costa llegir. Segurament perquè encara no sóc ben conscient de l'absoluta necessitat de la gràcia per a la vida espiritual. Com que avui la litúrgia em tolera una homilia llarga, permeteu-me repassar la biografia de Santa Teresina. El 2 d'abril de l'any 1888, amb 15 anys, entra al Carmel de Lisieux. Allà ja hi té a tres germanes i una quarta, Celina, ingressarà més endavant. Però no fan clan. De Teresa no hi ha cosa especial a esmentar en els seus primers anys de monja. És una religiosa com han de ser les altres. Fidel, observant amb delicadesa, alegre, jovial i de bon tracte. El càrrec més alt que va tenir en el convent va ser d'ajudant de la mestra de novícies, res més. Per dins anava Déu modelant la seva ànima al seu gust, en el joc misteriós i profund de la vida interior. Llegint la primera carta als corintis, descobreix el seu lloc a l'Església. Comprèn que la seva vocació és estimar. Se li han obert insospitats mons de confiança sense límits en Déu, de posar-se a les seves mans, de situar-se en una rendida actitud d'humilitat i de servei. Lo seu és l'amor. I ho madura en la vigorosa doctrina que, per altra part, la fascina de Sant Joan de la Creu. No és res de nou. Està en el més genuí de l'Evangeli, el que el porta a saber-se i sentir-se filla de Déu i a viure amb coherència lògica, aclaparadora, la infància espiritual que a ella li agradava anomenar amb to infantil caminet. Els sacerdots i la seva santedat, les missions, la conversió dels pecadors, són assumptes d'amor a Déu i a l'Església que fereixen profundament la seva sensibilitat. Prova de que el que viu amb goig és real i veritat és la refinada malaltia que va padeixer, la tuberculosi, una malaltia que la va portar a la mort. Entretant, expectoracions de sang, febres, ronquera, vòmits, pèrdua irrecuperable de pes, fins a arribar a trencar els ossos la seva pell fent nafres que s'infecten, terrible dolor i la més dura prova, desaparició del sentiment i desolació total. Només vol el que vol Déu i el que demana és no ofendre'l mai. Així maduren la fe i la confiança. Amb l'abraçada forta a la voluntat de Déu que la condueix al rendiment absolut i total. Encoratjada a patir per l'apostolat, rep la mort després de 18 mesos de malaltia, amb un somriure a la cara. Va canviar de casa el 30 de setembre de 1897. La van beatificar l'any 1923 i als 2 anys va ser canonitzada.
comparteix amb Joana d'Arc el patronatge de França. La publicació d'uns quaderns no excessivament cuidats, que va escriure per mandat de la superiora i anomenats Història d'una ànima, una de les autobiografies espirituals més llegida de tots els temps, va fer furor a la primera meitat del segle XX. Han contribuït a la conversió de molts lectors i ajudat a replantejaments nous sobre el sentit de la vida i la manera de gastar-la. Potser aquests hagin estat els més preuats miracles entre els molts que se li atribueixen i el compliment de la seva misteriosa promesa: després de la meva mort deixaré caure una pluja de roses. Com nens, fiem-nos del nostre Pare Déu, i als braços de Maria sentim la seguretat que, amb Crist, escoltant l'Esperit Sant, no tenim res a témer.